Manacor tramita els primers hotels d'interior. L'Ajuntament ja n'ha concedit una llicència i una altra està a punt d'atorgar-se. Distints grups d'inversors hotelers aposten per rehabilitar antics casals al nucli antic per convertir-los en allotjaments turístics de ciutat. Alguns comerciants i restauradors asseguren que és conseqüència de l'interès de visitants que genera l'Acadèmia Rafael Nadal. Aquest habitatge d'abans de l'1 de gener de 1940 és el primer que serà rehabilitat per convertir-se en un hotel d'interior. L'Ajuntament tramita la llicència d'un segon i de moment almenys hi ha dos projectes més que es redacten. En total, Manacor compta amb 54 casals catalogats que compleixen amb les característiques per fer el canvi d'ús de residencial a turístic, com l'antiga fonda Femenies a la plaça Rector Rubí. També podran reconvertir-se els habitatges o fàbriques de mobles de més de 80 anys que disposin d'un mínim de 5 habitacions. Cases, en molt de casos, tancades fa anys i en estat d'abandó. Alguns propietaris han vist una escletxa de negoci per l'increment de visitants. Realment els arquitectes ja saben quin és el camí i se tracta d'enquixar aquell casal, aquell edifici, amb els paràmetres que ens marca el planejament. Crec que Manacor, com a capital de comarca, necessita també aquest revulsiu. Tenim grans casals del segle XIX i del segle XX que estan tudats, que estan tancats, que no li traiem un profit, no hi ha un rendiment cap al poble, i entenem que aquesta reconversió se traduiria en llocs de feina i en inversió per la nostra economia local, per el nostre comerç, per la restauració i per mil derivades. La reconversió dels establiments d'allotjament de turisme d'interior s'han de situar dins l'àmbit delimitat com a centre històric del nucli urbà de Manacor i Porto Cristo. L'aposta sobre el model de ciutat de l'equip de govern local és de rehabilitar les infraestructures existents i no consumir més territori.